Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Judit Nebot i tinc 17 anys. I estoy a l'estudi musical 143. Vaig començar a tocar el piano quan era petita, simplement per fer una extraescolar, i la veritat és que ara em serveix per moltíssimes coses. Primer de tot, ara que estic sempre d'exàmens, em serveix molt per descansar una mica i pensar en una altra cosa que no sigui estrès i memoritzar. Una de les coses que m'inspira a seguir tocant el piano és veure la reacció de la gent quan el toco, que plori, que rigui, que s'enfadin perquè no els agrada la cançó, i la veritat és que és una bona eina per seguir endavant. I després també em serveix molt per estar en pau amb mi mateixa. Un dia que he tingut un mal dia, doncs em poso a tocar i em relaxo.